clau. No tinc la clau, jo, Pol, de la barca. Què vols obrir? Ah, hi ha un candau. No tenim la clau. Jo no tinc la clau, Pol. Clau. No hi ha clau. Tu tens la clau? Ja. A on? On? On està la clau? Mami. La mami té la clau? Ja. Vols que l'anem a buscar? Ja. Vine, anem a buscar la clau. Què? Tens la clau, Pol? Ja. Molt bé. Podràs obrir, ara? Ja. Aviam. Ja. No. No, no és aquesta? Aquest. Aquest? Ja. No. Tampoc? Ah, doncs aquestes claus no obren aquesta barca. Qui les té la clau de la barca? Ja. El pescador que va buscar els peixos. No hi ha clau, Pol. Dóna'm aquestes. Aviam. Gràcies, Pol. Bueno, ja mirarem si en trobem una altra. Una altra clau. Necessitem una altra clau, però no la tenim. El clau. El clau. El clau. El clau. Quina vols, aquesta? Ja. Aquest. El blau. El verd. Sí. Molt, amb aquests xiringuitos aquí, amb aquestes... Va, vas, Pol, para. El Tom. El Tom, no vols pujar a la barca? La marinada, Tom, és aquesta. És una barca que es diu marinada. Vigila, Piu. Els coloms estan menjant les patates, no? Tenim una invasió de coloms aquí. Ui, ja venen les gavines, ja veuràs ara. Les gavines. Vine, va, a baixar, vine. I molt bé. Va, a baixar, vine, a baixar. I molt bé.